Benvinguts a l'Infocar, a un Infocar especial. Al cine s'hi acaba d'estrenar una pel·li que moltíssima gent esperava, potser els vostres pares també. És una pel·li sobre la vida d'en Freddie Mercury, us sona? Era el líder d'un grup de música que és dels més importants de la història, Queen. És per això que, tot i que la pel·li no està pensada per a vosaltres, els nens, a l'Infocar hem decidit dedicar-li tot el programa. I sabeu què? Doncs que hem descobert que a molts de vosaltres, Queen, us encanta. La primera vegada que vaig escoltar Queen no me va agradar gens. Crec que el meu pare, ja li agradava molt Queen. Me'l posaven al cotxe i a casa. I amb 2 anys jo ja cantava Queen al cotxe. I, clar, vaig flipar perquè jo pensava aquest grup que m'ha començat a agradar ara i tot, i resulta que tinc discos a casa meva. El meu component preferit del grup és el Roger Taylor. Molt bon bateria, com que jo també toco la bateria. Sempre s'hi ha com costa tocar aquestes cançons. La guitarra d'en Brian a mi m'agrada molt. Perquè m'agrada el seu cabell. I la veu que té el Freddie Mercury. És que m'encanta, m'encanta. És de les millors que he sentit en tota la meva vida. Nice. A mi Queen em fa sentir moltes coses. Alegria, eufòria, tristor, emoció. I és diferent que altres grups. És un art veure qualsevol vídeo, escoltar qualsevol cançó. Perquè transmet energia. Si potser he tingut un dia no massa bo, depèn de la cançó que em posin, doncs m'oblido dels problemes. És com si desaparegués tot. Per molt que ell estigui mort, ens agrada tant. A mi la gent m'ho diu, per què ets fan de Queen si el Freddie està mort i ja només queden dos? Queen no és només Freddie. Si jo, doncs mira. Sembla que el coneixem, que l'haguem vist en directe, sí. O no sé, però en veritat no. És molt raro això de que tu vulguis algú, però no l'hagis conegut ni vist mai en directe. Jo, el Freddie Mercury, m'hagués encantat veure'l. M'hagués donat el màxim que pogués. A mi em fan un sentiment com que em falta alguna cosa. He arribat a un punt que m'agrada tant Queen que tot el que no sigui Queen, dic, bueno, sí, vale, però no és Queen. Jo la impressió que tinc és que m'agradarà bastant tota la vida. Jo crec que m'agradarà sempre. Queen? Sí, sempre. Sempre. Al llarg d'aquest Infocar aprendrem moltes coses sobre Queen i sobre molts altres temes que hi tenen a veure. Però també volem gaudir amb la seva música. Per això anirem sentint cançons seves mentre vosaltres ens dieu què en penseu. Comencem amb We Are The Champions, una cançó que creiem que tots, fins i tot els que no coneixeu el grup, heu sentit alguna vegada. És aquella que sona quan el vostre equip preferit guanya alguna cosa important. Escolteu. No me'n recordo del nom, però m'agrada molt. Que guai. Ai, no me sona. La de We Are The Champions. We Are The Champions, my friend. A mi em transmet, no sé, en plan de motivar-me a tope. Em dóna alegria, sí, sí. M'agrada molt. Ara ve un millor tros. We are the champions. Jo crec que tu, fan de Queen, hauria de conèixer aquesta cançó. És una de les millors cançons de Queen, a mi m'agrada molt, de ser l'altra gent. És una de les més típiques, les que tothom sap quan preguntes per Queen. Sí. Abans de continuar, què us sembla si descobrim més coses sobre ell, sobre Freddie Mercury? Diuen els experts que tenia una veu impressionant. En Miquel, a qui li encanta disfressar-se, li ha volgut fer una mena d'homenatge, un homenatge a la seva manera, ja el coneixeu. S'ha transformat en Freddie, o com a mínim ho ha intentat, i ha investigat algunes curiositats sobre ell i la seva vida. Hey, hola, sóc Freddie Mercury! Espera un moment, que em trec les dents. Aquesta és una de les coses que més cridava l'atenció. Una estrella del rock amb unes superdents. Mira quan era petit. Però no vaig voler arreglar-me-les mai.
Les dents influeixen en el tipus de veu que tenim. I jo, per res del món, volia que la meva canviés. Escolteu això. Qui vol canviar una cosa com aquesta? Mama. Galileo! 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 Hey! Vaig néixer a Zanzíbar, unes illes d'Àfrica. Aleshores, en dent, Farrokh Bulsara! De ben petit, els meus pares van anar a viure a l'Índia, a Àsia, i aquí és on em van començar a dir Freddy. Quan tenia 18 anys vaig anar a viure a Anglaterra. I uns anys després va néixer Queen, el meu grup. I per què em vaig posar Mercury? Doncs per la mitologia. Segons els antiromans, Mercuri era el missatger dels déus. I want to ride my bicycle. Feia servir la veu de rugit, sí, com el d'una fera. Feia vibrar les cordes vocals, però també tot al voltant. Com que no feia servir sempre, podeu veure la diferència. Amb rugit... Got mud on your face, you big disgrace. Sense rugit. My trigger, now he's dead. Amb rugit... I want to break free. Sense rugit. Yeah! Don't stop me now, 'cause I'm having such... Un dia, a mig d'una actuació, vaig agafar el micro amb tanta força que se'm va desenganxar la part de dalt del peu. Des de llavors, vaig actuar gairebé sempre amb aquesta part del micro, com si fos un bastó. Coses de les estrelles. Yeah! Com a capçal del meu llit tenia un piano. Així, si em despertava i tenia una idea per una cançó, ni m'havia d'aixecar del llit. Mustafa Ibrahim! El guitarrista de Queen, el meu amic Brian May, és astrofísic. Gràcies a ell, la Unió Astronòmica Internacional va batejar un asteroide amb el meu nom. Des de llavors, dono voltes a Júpiter i Mercuri com un estel fugaç. Ara sí que sóc una estrella. Una estrella, sí, però sabeu on brillava més jo i la meva banda? Els concerts. M'encanta el concert de Wembley, o sigui, trobo que és el millor. De petita me'l passava cada dia. No em dormia fins que me'l posaven. Potser he vist el concert de Wembley 200.000, 250.000 vegades, perquè sempre l'havia a veure. Toco el piano en alguna cançó i de cop s'aixeca doncs, i comença a ballar. És que no es cansava. Sí, m'encanta, o sigui, com és, no?, lo natural que és. Buah, el que més recordo és el que comença a tirorero. I cada cop és més difícil. Això està la tira allà. I a més el públic aguanta, eh? És el millor concert que pots veure en seguida. L'han deixat sol. I ara, què us sembla si escoltem una altra cançó? Aquesta es diu I Want to Break Free i té un videoclip xulíssim. Ara el veureu. No ho he entès encara. Aquesta és la d'I Want to Break Free. I want to break free. El videoclip és molt divertit, fa molt riure. A mi m'agrada molt. Sí, amb l'aspiradora, fent... Per aquí hi ha una senyora amb un bigoti. El millor, per mi... és aquesta part, la primera. No sabia que m'agradés aquesta música a ningú. I no sé, era molt petit. I want to break free. Quan la vaig sentir vaig dir, hola, quina veu! La primera vegada que la vaig veure em vaig sentir com, hola, que nerviosa, jo també vull aquella veu. Mira, aquesta cançó la cantem, bueno, a vegades a la dutxa, jo. Parla de la llibertat. Sí. Tota l'estona diu I want to break free, I want to break free. Sí. Com si estigués tancat a una caixa, per exemple, i no pogués sortir, però ell vol sortir. Sí. És impossible avorrir aquesta cançó perquè si tu una vegada veus aquest vídeo,
ja t'enganxa. Aquesta cançó, a part de ser boníssima, va ser molt important per a la vida d'en Freddie Mercury. Ell era gay, li agradaven els homes, i per això, i això, en aquella època, no era gens fàcil. De fet, moltes persones homosexuals s'amagaven perquè ningú ho sabés i així no els poguessin fer mal. Amb aquesta cançó, Queen cridava que volien ser lliures. I parlaven precisament d'això, de poder ser el que els donés la gana sense que ningú els jutgés. Per això, ja ho heu vist, en aquest videoclip es van disfressar de dones, per provocar les persones que no els acceptaven. I sabeu què? Doncs que per culpa d'això, encara que sembli impossible, en molts països, com per exemple els Estats Units, aquest videoclip es va prohibir. I vosaltres, què en penseu? Doncs sobre per què van prohibir aquest videoclip als Estats Units i moltes altres coses relacionades, n'hem vingut a parlar amb els alumnes de l'Escola Sant Felip Neri de Barcelona. Som-hi! Aquest grup va decidir fer aquesta cançó perquè la gent es donés compte que tothom pot ser com vulgui. I van creure que la diversitat és el millor i van decidir fer aquest vídeo molt diferent que els altres. Vosaltres coneixeu l'expressió sortir de l'armari? Em podríeu explicar què vol dir aquesta expressió? Doncs si estic tancada a l'armari, doncs com no dic a ningú que sóc gay i faig veure que no sóc. Per por de que les altres persones li critiquin. També és possible que el seu ambient no sigui com ells necessitin per poder sortir de l'armari. Estar dins de l'armari se t'està fent com una bola dins. Més por, més vergonya, més sentiments dolents. El guai seria que, o sigui, ningú hagués d'entrar a l'armari. I que t'estalviessis d'haver-ne de sortir. Vosaltres creieu que triem de qui ens enamorem? És un sentiment que tens dintre i que no es pot canviar. Tu no pots decidir per els teus sentiments. Jo crec que és bastant difícil acceptar que tu, si ets un nen, t'agradi un altre nen. Si tu estàs amb un nen, et diuen estàs enamorat amb aquest nen, però quan tu estàs amb un altre nen no t'ho diuen. En aquesta escola ens ensenyen pots ser amb qui vulguis. Et pot agradar un nen, una nena. Si t'agrada un nen, no has de voler que t'agradi una nena, perquè, no sé, no hi ha cap problema. A mi m'agradaria saber què és la família, qui forma la família. Crec que de famílies hi poden haver molts tipus, com dues mares o dos pares, o una mare i un pare. Jo, per exemple, tinc una germana que té dues filles amb una altra dona. Jo tinc una mare només. Jo crec que la família és un lloc, és un refugi. És gent que t'estima i que tots són correctes. Jo crec que si el Freddie Mercury encara estigués viu... Me l'imagino com canten per casa. Amb una d'aquelles típiques escombres que treus la pols cantant. Que ha fet una família. No fills, però un marit. Crec que estaria lluitant per la llibertat, perquè tothom pugui ser com ell vulgui, com ella vulgui. I ara, més música. Atents, perquè ara és el moment de sentir una de les cançons més importants de Queen, Bohemian Rhapsody. Open your eyes, look up to the skies and see. La cançó que més m'agrada. I'm just a poor boy, I need no sympathy. Because I'm easy come, easy go. Ja sé quin és. Sí, em sona. Bohemian Rhapsody? Aquest és el truc que m'agrada. Sí, sí. Bueno, se la sap més d'ell, però l'escoltem igual. Quan vaig amb autobús, l'escolto amb l'iPod. Mama! Té trossos tranquils. Bastant original, perquè és quasi com una òpera. Lightning, very, very frightening, Galileo. Galileo, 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 Galileo. Emotiva més quan arriba la part més de rock. A veure, una supercançó, perquè és una de les úniques que de 6 minuts. Quan estem al cotxe o quan estem desanimats, per exemple, doncs tenim la cançó i ens animem més. A
Aquesta cançó és considerada per moltíssima gent com una de les millors cançons de la història de la música. I segons els científics, a més, és de les cançons de rock més diferents. La Núria s'ha reunit amb l'Arnau Tordera, del grup Obeses, per descobrir, entre tots dos, per què aquesta cançó és tan especial. Sóc al Palau de la Música. En aquest entorn màgic intento inspirar-me. Quin és el secret de Bohemian Rhapsody? No me'n surto, necessito ajut. Ei, Focaides, què tal, com esteu? Que no pateixi la Núria, perquè intentarem resoldre els secrets de Bohemian Rhapsody en menys temps del que dura la cançó. La cançó dura 6 minuts i, com diu el títol, és una rapsòdia, un tipus de peça musical que té diverses parts i cadascuna amb un estil ben diferent. En el món del rock això no s'havia utilitzat mai i Freddie Mercury utilitza aquesta peça i crea una revolució. La cançó tenia tots els ingredients per ser un fracàs. No és una cançó que tingui tornada, això vulgarment anomenat estribillo, una tornada que tothom podia recordar, una melodia enganxosa. Un altre secret de l'èxit de la cançó és que juga moltíssim amb les veus. Que és Bismillah. La nota més aguda que apareix a aquesta cançó no és cantada per Freddie Mercury, sinó per Roger Taylor, el bateria de Queen. Galileo! Bohemian Rhapsody és com una galàxia d'emocions, ens fa sentir de moltes maneres diferents. Va, què et sembla? Si entrem dins la partitura, ho intentem analitzar. Som-hi? Va, vinga. Si anem de principi a fi de la peça, saps prou bé que comença amb unes veus despullades, sense cap instrument a part d'aquestes veus. Unes veus que ens aboquen una bellesa, que són boniques en elles mateixes. A partir d'aquí, anem avançant a la peça, ens trobem amb aquesta part més de balada. El protagonista ens explica la seva història dramàtica, ens transmet aquesta tristesa que al mateix temps després recull la guitarra. No des de la paraula, sinó des del so. En aquest cas, la guitarra està expressant tristesa a través del so. Palmem amb la part més exuberant, més grandiloquent, més atrevida, probablement, de la cançó, que és la part que se'n diu operística. Aboquen una mica el riure, el mamma mia, mamma mia, però és un riure poètic, bonic. Això desemboca la part més intensa de la peça, la part pròpiament rockera, en la qual apareix ja la guitarra elèctrica, el baix elèctric, la bateria i la veu, doncs, en gran intensitat. Allà hi ha el que se'n diu un tut i tot està sonant al mateix temps. Deixem anar aquí, eh? Exactament. Wow. És eufòria desbocada. I a partir d'aquí s'aconsegueix un contrast final amb una música molt més suau que va desapareixent la peça, es va esfumant i s'evapora finalment. Ara sentirem una cançó que és trista i alhora ens anima. Es diu Show Must Go On i ens convida a seguir endavant, tot i les dificultats. El que la fa tan especial és que Queen la va fer quan en Freddie ja s'estava morint i va ser com una mena d'homenatge a ell. Escoltant aquesta cançó, ens heu dit algunes coses que ens han agradat moltíssim, com per exemple, que és una cançó que us agrada perquè us fa plorar, perquè la música no només serveix per ballar i cantar, també ens pot emocionar moltíssim. No sé, em sona, però no... Show Must Go On! Sí, crec que sí. Uf, aquesta és boníssima. A vegades em fa... plorar. No és tan ràpida com les altres. Tranquil·la, no? I de cop puja. Té molts canvis de tons. Surt ell, però disfressat com de vaca i sense bigoti. Sí, bueno, que el van fent coses rares. Show me go on. Va ser l'última cançó que va fer Freddie Mercury. La cançó tampoc és tan trista de com s'ha mort. A mi aquesta cançó m'agrada perquè et dona ànims d'aixecar-te i de dir que pues, l'espectacle no s'ha acabat. És molt difícil tenir aquesta veu. Al Freddie Mercury aquesta cançó, perfecta. T'emociones? Sí. Llàstima que es va morir. L'espectacle ha de continuar. Això és el que ens diu aquesta cançó. En Freddie tenia només 45 anys quan va morir. Va ser víctima d'una malaltia molt bèstia que es diu sida i que durant molts anys ha fet molt de mal.
Ara, encara no es pot curar del tot, però per sort hi ha molts més medicaments que abans. Medicaments que la frenen i que permeten que els pacients que la pateixen puguin viure gairebé com si res. En Jordi ha agafat el microscopi i ens explica amb tot detall què és la sida. Imagineu-vos el vostre cos com si fos una fortalesa. Està vigilada pel sistema immunològic, que ens protegeix contra les malalties. Aquests soldats són cèl·lules encarregades d'eliminar qualsevol virus o bacteri que ens ataqui. Però resulta que hi ha uns virus anomenats virus d'immunodeficiència humana, VIH, que són molt pitjors que els altres. Si aconsegueixen entrar al nostre cos, lluiten contra el sistema immunològic i maten les cèl·lules principals, els generals del nostre exèrcit. Si els maten a tots, ens deixen indefensos i qualsevol malaltia que normalment no ens faria res ens podria provocar la mort. Quan una persona arriba a aquesta situació, es diu que té la sida, la síndrome d'immunodeficiència adquirida. Però com entra aquest virus al nostre cos? Per sort, ni per l'aire, ni per l'aigua, ni per contacte de pell. Només hi entra a través dels nostres fluids corporals, si es barregen amb fluids d'una persona malalta. Principalment a través de la sang i dels fluids sexuals. Quan es va saber això, ràpidament es van fer campanyes de prevenció. Per exemple, no utilitzar mai cap xeringa que hagi fet servir algú abans i fer servir mètodes de protecció pels contactes sexuals. Per sort, amb els anys, els investigadors van trobar uns medicaments que aconsegueixen que un cop entra el virus no s'estengui més. Es diuen tractaments antirretrovirals i impedeixen que el malalt de VIH desenvolupi la sida i li permeten tenir una vida completament normal. Actualment, es calcula que a tot el món hi ha uns 35 milions de casos de VIH. Però, malauradament, hi ha dues males notícies. Només l'any passat, encara n'hi va haver 2 milions de casos nous i 1 milió de persones van morir de sida. Per què? Doncs encara hi ha contagis, perquè no tothom pren les mesures de seguretat necessàries. I hi ha gent que mor de sida perquè els tractaments encara no arriben a tot el món, sobretot als països més pobres. Per això, encara hi ha molta feina per fer. Calen més campanyes de prevenció i, sobretot, medicaments per a tothom. I encara tenim una altra bona notícia relacionada amb la sida. Els científics cada vegada estan més a prop de trobar la vacuna d'aquesta malaltia. Així que anem per bon camí. I ara volem explicar-vos el que han fet a l'escola Dolors Almeda de Cornellà de Llobregat. Tots els cursos de primària han preparat plegats un musical amb cançons de Queen. I no només això, tot el musical de dalt a baix és en anglès. Així que, a més de cantar i ballar, també han practicat l'idioma. Tot això ho han fet a l'assignatura de teatre i dansa, una assignatura que és obligatòria en aquesta escola. Estem vestits així perquè vam fer un musical i vam ser protagonistes i ens va agradar molt. Això va ser únic perquè no moltes escoles tenen l'oportunitat de fer això, un musical molt especial. Jo vaig decidir participar perquè coneixia Freddie Mercury gràcies al meu pare. Quan puges a l'escenari i veus a tanta gent mirant-te, al principi sí que tens una mica de nervis, però després, quan ja estàs actuant, ja ni te'n recordes i llavors ho fas superbé. Vam preparar les cançons amb la nostra professora Sílvia. Molts dissabtes vam venir aquí al col·le per preparar-nos-lo i tot. Algunes cançons de les que he cantat no les coneixia, però com per exemple I Want to Break Free, que és una, Under Pressure, sí. En una escola pública és molt difícil que facin dansa i teatre musical i tot això, i és una experiència molt bonica. Després d'aquest musical també vaig pensar que jo volia dedicar-me a això, al teatre musical. Tampoc m'agrada molt el teatre, però després de fer el musical va ser com superxulo i ara m'agrada el teatre. Doncs amb aquest musical tan xulo arribem al final de l'InfoK. Però abans d'acabar us volem dir que al blog de la nostra pàgina web hi trobareu, a més d'aquest especial, un recull de webs, pel·lícules o llibres, com aquest, per exemple, que podeu consultar si en voleu saber més coses. Durant tot el programa us hem sentit cantar cançons de Queen, però el que encara no hem fet
és veure-us tocar les melodies de les seves cançons amb instruments. I aquest és precisament el regal que ens han fet un grup d'alumnes de l'Escola Municipal de Música de la Roca del Vallès. Amb un baix, una bateria, un piano i un saxo han interpretat per nosaltres fragments de dues cançons de Queen. I sabeu qui els ha posat veu? En Freddy, qui si no? Esperem que us agradi. I recordeu que ens retrobem dilluns a 7:45 del vespre aquí a l'Infocà. Us hi esperem. Singing, we'll be right back.